Benvinguts al Friki Online Càpsula 528. Ens anem a Estiberri i ens anem al còmic USA amb Blackhammer Visiones. Blackhammer Visiones, segon i en principi, segons diuen aquí, últim i definitiu volum d'aquestes històries que ens mouen dins de l'univers Blackhammer, creat per l'Emir en el seu moment i amb diferents autors. Diferents autors fan petites històries de personatges secundaris d'aquest univers. Realment molt fresc i molt divertit perquè, a més, el format comic book amb extras, amb bastants extras en aquest cas, moltes il·lustracions inèdites, esborranys de pàgines, creacions o canvis de dissenys de personatges. Bé, de tot, ja ho veureu aquí, hi ha una mica de tot, Aquí les pàgines del David Rubin. Ara us diré els autors que hi participen. D'entrada, tota la colla que hi ha és Kelly Thompson, Cullen Boone, Cecil Castellucci, Scott Snyder, Malachi Ward, Matthew Sheen, Leonardo Romero, Jordi Bellaire, Melissa Duffy, David Rubin, Dave Stewart i Bill Cravetti. Tota aquesta colla els trobarem aquí, fent tàndem guionistes-dibuixants, per explicar-nos aquestes històries. La primera ens emularà una mica la relació... Sabem que Blackhammer té moltes referències a tot el món del còmic de superherois, doncs aquí ens emularà una mica aquesta relació Batman-Catwoman, per dir-ho manera, amb una història força dramàtica que està molt ben dibuixada i que ens funciona molt, molt xulo amb aquest escull, amb aquest personatge del Calavera. Després, aquesta és molt divertida, aquesta història, amb aquest Cthulhu, que és un... Bé, és un perdedor, però que ha de ser l'avatar del monstre primigeni lovecraftià. Però ell passa de tot i no li interessa gens el tema. Una història d'humor. Després tindrem una altra història més dins del que és el metacòmic, no? Aquestes històries que ens parlen de personatges que parlen amb els seus creadors, etc. També amb força sentit de l'humor, amb aquesta història on els secundaris o terciaris quasi que no surten a les històries, doncs volen ser protagonistes i volen intentar aconseguir un paper en el món del còmic per no desaparèixer. I finalment aquesta història de David Rubin, amb una història de fantasmes i western al mateix temps, amb aquests colors espectaculars de Rubin i amb pàgines tan xules com aquesta. Com sempre, molt bé, o sigui, Blackhammer sempre funciona força bé i aquest univers paral·lel que han creat l'Emir és un univers molt, molt xulo amb tota aquesta colla d'històries i d'autors molt interessants. Salut i a llegir còmics!